L'Hospital Universitari de la Ribera ha habilitat un punt per realitzar proves PCR als usuaris des dels mateixos vehicles, sense necessitat que accedisquen al centre hospitalari. Aquest nou punt de presa de mostres PCR s'ha situat en un mòdul dotat de diversos llocs de treball que s'ha instal·lat en el recinte exterior de l'Hospital d'Alzira, pròxim a la seva entrada principal. Així s'evita als pacients l'entrada a l'interior, reduint el trànsit de persones i augmentant la seguretat tant per als pacients com per als usuaris del centre. S'ha creat més que res per a preservar la seguretat del pacient i fer més lleuger l'estància i més breu. A veure, el pacient ve en el cotxe, passa i li se fa la PCR superràpid, els mateixos pacients estan dient pues, que ràpid es fa, que pues, no tenen que entrar a l'hospital, no tenen que aparcar, que és un problema a vegades el poder aparcar, i nada, la gent supercontenta. No fa falta que isquen del cotxe perquè el pacient està sentat en el seu asiento i allí mateix el CSFA. El que pretenen és facilitar l'accés a esta prova dels pacients que seran sotmesos a una cirurgia, a determinades proves diagnòstiques o tractaments. A veure, en la majoria són pacients que venen a fer-se la prova perquè dins de 2 dies s'operen. Entonces se té que fer 2 dies d'antelació perquè no poden, si fora positiu, no poden operar-se. El resultat es dona el mateix dia, si se fa la prova de matí, de vesprà ja tenen la prova feta, perquè així, si fora un positiu, dona temps a que se pugui quedar un altre pacient perquè el quiròfano no es quede buit. Els usuaris que acudeixen al punt d'extracció amb dia i hora assignats agraeixen aquest nou punt de presa de mostres PCR per la seva rapidesa. Molt eficient i ràpid, normal, com altres voltes, fiquen el bastonet, t'apreten i au. Pues la veritat és que resulta molt còmode. Arribes i és molt ràpid, jo acabo d'arribar i en 2 minuts o així hem fet la prova i perfecte. Pues bé, és un poc desagradable, però vamos, no, dolor i això no fa i és molt ràpid tampoc. Aquesta iniciativa completa les mesures de control d'accés i està dada que l'Hospital de la Ribera ja tenia implantades i que ha intensificat en les últimes setmanes, amb l'objectiu de mantenir el centre hospitalari com un lloc el més segur possible.